El passat dilluns 27 de novembre es va celebrar el ple municipal de novembre a la nostra vila. L'ordre del dia va constar de 8 punts. En un d'ells, el govern va proposar una millor gestió dels llocs de treball que engloba l'Ajuntament per tal de concretar les tasques que fa cada figura. I poder tenir una eina per començar a poder posar en ordre tots els llocs de treball que en aquest moment hi ha en aquesta casa. Aquest tema va ser discutit pels membres del ple, en especial per a Esquerra Republicana de Catalunya i Iniciativa Catalunya Verds, que es van abstenir. La resta dels punts del dia es van aprovar per unanimitat. Sant Pol de Mar va renovar el seu compromís amb el Pla Comarcal de Polítiques d'Igualtat, en el que treballen regidors i regidores del Maresme. També es va tractar amb urgència l'aprovació del manifest del Dia Internacional contra la Violència Masclista, que ja es va llegir el passat dissabte 25 de novembre, però calia el reconeixement del ple. Esquerra Republicana de Catalunya va puntualitzar que es podria haver fet abans. Ningú pot dir-nos com hem de viure o què hem de fer. Només nosaltres podem decidir com volem viure i la dona que volem ser. Finalment, Esquerra Republicana també va demanar en un prec que el govern fes un resum de l'activitat de tot l'any de cara al proper ple. D'aquesta manera es deixarien clares les línies d'acció del govern durant el pròxim any.